Vaig regalar el llibre a l'ambaixador espanyol al seu dia, quan va arribar, i el retorn va ser, doncs, diu, realment m'ha ajudat a conèixer Andorra i deixaré una nota dient que els ambaixadors que arribin a Andorra és una lectura gairebé obligada. L'ambaixadora francesa, la sortint, em va dir exactament el mateix, exactament igual. És l'efecte Frontera endins de Josep de Llarès, publicat el 2007 per Anem Editors, que compta en traducció al francès des del 2009 i des d'aquesta setmana al castellà, i l'any vinent s'hi sumarà l'anglès. A les traduccions se les ha titulat Manela. D'aquesta manera, la protagonista del llibre es converteix en ambaixadora del nostre país, un tros d'Andorra al món. El que es pretén fer és donar, des de l'editorial, possibilitat a d'altres que no siguin catalanoparlants de poder interessar-se per Andorra i saber on som, qui som i totes aquestes coses. L'any vinent també es farà la traducció a 3 llengües d'una altra obra, Història d'Andorra amb 11 claus, d'Oliver Vergés. Anem Editors acaba l'any amb Novetat al carrer, Perdut i altres històries de les valls, de Robert Pastor. 10 o 11 relats jo diria de la mitologia moderna. És relats sobre l'Andorra actual, com si es tractés gairebé de contes. A punt de tancar l'any, ja es pensa en el 2017, quan Marta Deu publicarà el llibre Menuda Memòria, en què l'autora recull records d'infància del poble, al pas de la casa. Que no pas amb... Ja.